Pensem que és important treballar coneixements i competències de l'economia social i solidària per mostrar formes alternatives de fer economia, i concretament una economia que sigui més justa amb les persones i amb el medi ambient. I això ho fem a partir del cooperativisme i, per tant, posant al centre la participació i la democràcia i sempre amb una perspectiva feminista transversal. L'evolució de l'interès de l'alumnat amb els conceptes que treballem a les formacions, doncs veiem que segueixen sent prou allunyats del seu dia a dia, però sí que moltes de les pràctiques que plantegem veiem que connecten amb les seves vivències. I justament el nostre repte és seguir treballant en aquesta línia.